Aquests tres personatges estan triats com la loteria. O sigui, ha estat una mica a l'atzar. I així, doncs, qui ha caigut en sort? Doncs aquests tres personatges. En Climent, en Miquel i en Nati de Grado. Això és, diríem, en definició. A Miquel Aguiló le vaig conèixer fa moltíssims anys, potser quasi 40, quan vaig venir a Mallorca, però m'ho he tratat molt poc. Jo sé qui és, perquè conec un poquet la seva obra pictòrica i hem coincidit en algunes activitats de presentacions de llibres o de l'obra cultural o de Pòrtula, però realment m'ha estranyat que ell m'hagi triat per la companyia del dinar, perquè hem tingut molt poqueta relació. Estic contenta que entre tanta gent que segur que ell coneix a Marratxí m'hagi cridat per compartir amb vosaltres el dinar. A Climent Picornell, en canvi, le conec moltíssim. Ell era company del meu home en l'Institut Ramon Llull. I quan en l'any 1984 el meu home va tenir una feina en el vaixell que anava d'Alcúdia a Ciudadela. En Climent ens va deixar la clau d'una casa que tenia a la Marina, molt a prop dels Barcarets, i vàrem viure allà fins que vàrem trobar un altre puesto, un parell de mesos. Ell venia de cap de setmana i tot d'una ens vam fer molt amics. La seva parella, Ana Margalida Muna, ha estat una de les amigues més importants que he tingut a Mallorca i que tinc en la meva vida, i he compartit amb ella molts de projectes també educatius, perquè ha estat treballant fins ara que s'ha jubilat en dinàmica educativa a l'Ajuntament de Palma. Primerament en l'obra cultural balear, on jo també vaig fer una col·laboració amb Naina Moll, etc. Hem vist créixer els nostres fills, jo les meves filles i els seus dos fills d'en Climent i de Margalida, que són parescuts d'edat, i hem compartit moltíssimes celebracions, des d'aniversaris fins a presentacions de llibres, jornades poètiques, contacontes, en fi. Hem estat amb una relació no diària, però molt constant, durant tot el temps que nosaltres som aquí a Mallorca. Respecto a Miquel Vidal, no el conec. Jo som un poc despistada, potser quan le vegi, un poc de vista o de com s'han trobat en alguna activitat a la Farinera o a l'obra cultural a Pòrtol o l'Ajuntament o inclús a Palma. Però he mirat en internet des de quan és jutge de pau i ni siquiera sé molt d'aquesta dedicació ni que fan els jutges de pau d'una manera continuada en un ajuntament com és el de Marratxí tan gran, i estic molt contenta perquè si le coneixeré demà i també m'entemeré de moltes de coses interessants. O sigui que moltes gràcies perquè m'heu convidat de nou a compartir amb vosaltres una velada i també un dinaret. Abans del dia del dinaret, diu el geògraf Climent Picornell. Sé d'en Miquel Aguiló, però no el conec. Ten una relació d'amistat molt antiga amb na Nati de Grado a través del seu company, en Joan Bauçà del Pont d'Inca. Amb els altres no hi ten relació directa, però em fa molta il·lusió conèixer-los. Aquest primer dinaret, pel que veig, és com una mica experimental. Espero que sigui engrescador, viu i, sobretot, alegre. I diu el jutge de pau Miquel Vidal. Només conec en Miquel Aguiló d'haver dinat amb ell una única vegada. Desconec els demés assistents. Em crida l'atenció el geògraf Climent Picornell. Espero que resulti una sobretaula interessant d'opinions, relats i vivències. I diu l'assistent d'excepció Ramon Díaz i Villalonga. Amb en Miquel Aguiló crec que no ens coneixem de res. Amb els demés, només amb en Climent i molt tangencialment amb na Nati. De tots, n'admir qualque cosa, bé per la seva dedicació personal, bé per les seves aficions extraprofessionals. D'aquest dinaret, espero un retrobament amb amics i un coneixement d'amics sempre enriquidor i, òbviament, que ens ho passem bé.
Quin conte recomanaries als nins o als joves avui en dia, amb els temes que hi ha? Només un. Pues me quedaría amb un que se titula La promesa, que va d'una rapinyaire que viu en un barri molt degradat i que se dedica a robar a la gent que és quasi tan pobre com ella, però que tenen una mica més. Creus que la gent en general serien capaços de situar-se en aquest món sense Google? No. Ara afegia qualque cosa més, perquè no... Mira, les coses tenen una part bona i una part no tan bona. Jo crec que el Google i la Wikipedia i totes aquestes espècies de apps, no? Que ens han vengut en el telèfon mòbil i tenen una part absolutament meravellosa. I és que una cosa que no la saps, la consultes i de moment tot dura l'assaig, no? I per tant és una espècie d'ampliació de les teves capacitats. Hi ha gent que li té molta de por a això, perquè solen dir és que m'ho lliurarà la capacitat de pensar, per exemple. I jo sempre poso el mateix exemple. És a dir, en temps d'en Plató hi havia un rei que va estar a punt de prohibir l'escriptura, perquè deia, si ara tot ho posam per escrit, aleshores no ens recordarem de les coses i per tant no exercitarem el pensar. I jo crec que la gent que és absolutament contrària, no la que és contrària, la que és absolutament contrària en aquestes qüestions, li havien de posar aquest exemple. Vull dir, això ben usat és com el cas de l'intel·ligència artificial en aquests moments, no? Com que la gent no sap molt bé què és intel·ligència artificial, aleshores li fa com una espècie d'emparar sense entrar per lo que serveix, no? La intel·ligència artificial és una eina tan important com la cadira, com el ganivet, que té dues opcions, no? Amb un ganivet pots tallar la carn i també el pot clavar a una altra persona, no? Depèn un poc de les funcions que cadascú cregui que allò serveix per aquella tasca. Ara, tu m'has demanat, la gent se podria situar actualment sense el Google? No. Ja han begut oli amb això, vull dir, en Ramon quan se'n vagi a Astúries la setmana que ve, malgrat estigui Astúries, malgrat i tal, a qualque moment haurà de posar-se el telèfon i haurà d'utilitzar una bona aplicació per anar per les muntanyes. Vincularies, parlant amb Miquel Vidal, vincularies els personatges de 12 homes sense pietat al món actual? Bueno, qualsevol tipus és una pregunta molt bona perquè crec que la pel·lícula aquesta implica en Henry Fonda l'any 57 i se basa tot en la duda razonable. Crec que ningú té dret a jutjar ningú. De fet, ja, clar, el reo, quan està jutjat, ha de complir. Però nosaltres mateixos ho fem tot bé. Però per jutjar, qui són nosaltres per jutjar? Crec que ho resumeix tot, aquesta duda razonable que tenen aquells dos homes d'aquell homicidi que va fer aquest adolescent. Però jo em refereixo també un poquet a els personatges que hi ha avui en dia en el món que estan manipulant tota la qüestió, o sigui, de política. Moltes vegades tot el que llegim, tot el que veiem, tot el que molt du cap a opinions que tal vegades no coneixem realment el que hi ha darrere. Diuen que darrere en Trump, darrere tots aquests,
Hi ha una sèrie d'homes que no coneixem, que són els que mouen el món. Clementet, a un moment determinat de la teva vida, A un moment, determinat de la teva vida, i tu que saps quins són els moments determinants de la teva vida. estava en un poc decebut de la universitat, te tiraves de cap al món del periodisme en aquell moment, havies fet tala i alta, no? Sí. I eres PNN, però cal recordar que l'opció d'en Nadal Balda te va capgirar un poc la teva vida, si més no universitària. La pregunta no és tan teva com el que tu penses de... Com valores anys després en Nadal Balda i els rectors que l'havien seguit en el Nadal? No pots repetir la pregunta? No, és una conya, Ramon. Ja ho sé, ja. Valora. Estàs perdent un poquet de temps. Sí. Primer de tot, t'equivoques. És a dir, no m'estranya. t'equivoques. Hi ha hagut moments de la meva vida molt més determinants que aquests. Sí. Mira, quan en Nadal va entrar a la universitat, jo ja el coneixia de bastant de temps abans, perquè jo havia anat a estudiar a Barcelona. Jo vaig anar a estudiar enginyeria a Barcelona. I me vaig canviar a lletres perquè el pati de ciències era un pati on jo estudiava enginyer. No hi havia ningú mai. I en canvi el pati de lletres allò era... Allò era Pigalle. Saps què t'ho vull dir? El Moulin Rouge, que eren pamflets del cel, unes femelles delicioses, i vaig dir, jo me pas a lletres. En gran disgut de mon pare. I durant aquell temps, els mallorquins... I de Piu 12. Sí. Durant aquell temps, els mallorquins mos veiem a hores baixes en el col·legi menor de Sant Antoni, amb unes trobades que organitzaven a Catí t'ha ensenyat, no recordeu, amb Víctor Garau, Jolent Ducetre i Somonet, que eren Lluís García Sevilla. I allà va ser on jo sempre dic que això va ser un moment determinant per jo. És a dir, venir de Palma, un invasiadet, i trobar-me a Barcelona i un món nou on vaig conèixer en Espriu, en aquestes trobades, en Raimon, en Baltasar Porcel, en Pere Quart, i bueno, allò va ser per jo es lleva amb el capell i a partir d'aquí, evidentíssimament, se va obrir una nova perspectiva de la forma que jo vaig tenir de mirar el món. Mira si va ser important. I aquí va ser quan jo vaig conèixer en Nadal Balda, bastant d'anys abans de que ell vengués a Palma a presentar-se de rector. El vaig tornar a trobar un altre pic i seguérem plegats, al cap d'haver un mes, un concert que feia en Jordi Batista, que havia musicat cançons d'en Bob Dylan en català. Allà mos trobàrem una altra vegada i tal. I també en vull dir que el fet de llavors tornar a trobar Nadal a Palma no va ser trobar un nou, sinó que va ser retrobar un amic meu. No? Cosa que, evidentment, xocava perquè el meu jefe en aquells moments era un senyor que li deien Bartomeu Barceló Pons, que se va presentar en contra de Nadal Balda, o per a ser rector, i vull recordar que en Nadal no va guanyar a cap facultat, a cap departament, a cap mesa, no va guanyar per lloc. I la gent se demanava com és possible, no? Vull dir que un nou vingut li diguin que sí i un que tots havia d'estar per aquí li diguin que no. La resposta la deix en el vent, que diu en Bob Dylan. Què va passar? Vull dir que jo en aquell moment vaig fer el longuis, me vaig posar les ulleres de mirar una altra banda, saps què t'ho vull dir? Vaig mirar... Però davant l'insistència d'en Nadal, de que tal, i m'has d'ajudar, vaig dir que sí. I vaig ser vicerector amb ell 6 anys.
I van ser 6 anys molt interessants, no? I perquè, vulguem o no, el pas que duia a la universitat, que era un pas lent, se va canviar per un pas de trot. I a partir d'aquí vàrem avançar, i com en tots els llocs executius, passes molt de gust, fas molt d'amics, passes molta pena i fas molt d'enemics. I això me va passar a jo. Ara, no ho canviaria. Faria exactament el mateix. Jo sempre dic que en Nadal era un personatge d'una intel·ligència privilegiada, un poc sull, a les distàncies curtes molt carinyós, públicament era un home que imposava molt, no? I que tenia un detector, que era detector de beneis. I quan en detectava un, era un home cruel. Jo he de confessar això, no? Cosa que no he estat jo mai, no? Però, evidentíssimament, va ser així, no? Jo crec que la mort de Nadal va ser una gran pèrdua perquè fora de la universitat tenia altres plans importants i molt interessants pel país. 53 anys. I va morir que era un nin, va morir que era un nin, evidentíssimament. Va morir que era un nin, no? I evidentment, vull dir, el rectorat de Nadal va tenir blancs, negres, grisos, opacs, el que vulgueu, no? Però a la llarga se li ha reconegut el fet que va optar per una universitat moderna, una universitat, entre cometes, que no privilegiés les lletres, sinó que igualassen les lletres en les ciències, i que en Nadal era un home de lletres. Nadal, encara que fos catedràtic d'informàtica, era un home que la literatura catalana la coneixia i l'estimava molt. Com més antiga, millor, sempre m'ha dit. Com més antiga, millor. I com Antoni Bernassa, un altre de ciències. I com Antoni Bernassa, que va ser un dels seus grans col·laboradors. No sé si he contestat la pregunta o no, però... la teva perspectiva de rectors posteriors. Rectors posteriors, mira, de rectors posteriors els he conegut a tots. Divendres passat vaig dinar amb en Jaume Carot, que és l'actual rector. En Llorenzo, que de Montserrat Casas, tots aquests, Navalí Blasco, tots han estat coneguts i amics, no? Cadascú ha donat un aire a la universitat diferent en funció de quina era la perspectiva que ells tenien, no? Jo crec que li falta a la universitat que hi passi un rector de lletres. Tots aquests han estat o de dret o físics, no? I jo crec que és ben hora que matemàtics, físics, Jaume Carot actualment és físic, no? Jo crec que convendria que hi passés un rector de lletres ara. Sempre m'ha dit, falta un rector de lletres. Sí. Però vaja, jo crec que vull dir que no, que bé, que cadascú dins el seu s'ha defensat. S'ha defensat. Quin viatge més llarg has fet en bici? A París. Pero duien un cotxe o escoba, desde Roncesvalles a París. En bici? Sí, però no totes tens, a etapes. Però m'agrada molt estar per França en determinades carreteres de lo que en aquel moment se deia com vías verdes, ja se deia o vías verdes o vías alternativas, ara tenim vías verdes per tot. Però ja en aquell moment no eren carreteres principals, sinó secundàries. I era l'any 82. Ja tenim una data per situar-nos. La nostra societat creus que està en tela de judici en temes de política? He utilitzat aquí la frase adequada en aquesta... Mentre no s'ha escrit la part judicial en la part que els polítics no han de tenir i estiguen els dos poders legislatius totalment cada un en el seu deure, crec que serà positiu. En el moment que un poder legislatiu pugui estar damunt un poder polític i tal, aquí
Però que no s'escapa ningú. mentre estiguin separats. Sí, perquè tots els que estan ficats en política, perquè tothom està embrutat i no sé si això... No, jo crec que hi ha gent molt sana. De fet, aquesta gent... No refereix que el que Sí, en general. De gent, aquesta gent sana, de vegades es corrompeix, però crec que hi ha gent que tenim els jutges de pau, que mos posam allà amb un sol insignificant, o ONGs, o el que podria ser un missioner, per exemple, un missioner a les missions. Sí. Qui treu de bo? Qui treus tu de bo en fer un regal o anar a preparar un dinar, a fer què un dijous? Però és que jo tomb. Jo tomb, és una cosa que és inexplicable. Són coses que tomb i dius... Tens i política i també t'afegeix la paraula i emigració perquè l'emigració és necessària. Perquè en les darreres notícies que hi ha hagut l'emigració de la llei de... Crec que l'emigració és necessària. És necessària sempre quan estigui controlada. Però és que els mallorquins, els xoverits, van ser tots immigrants. Ara el jutge de pau d'Andratx ha escrit un llibre molt guapo, molt bonic, dels pescadors que se'n van a Cuba. Els meus repartits estillents s'anaven a l'Esponja. El meu avi. S'anaven a l'Esponja. Hem estat sempre immigrants. Allà va néixer ma mare. Però m'ha referit un poc a la migració. No va fer banyar, no? Tema il·legal d'aquestes pateres. Qui és que posa que és legal? Bueno, diguem que aquí hi ha aquesta màfia que s'observa. La màfia sempre està prohibida, però per cas està pitjor que no. Bueno, dic il·legal, com es pot dir, que és un tipus de migració diferent. Sí. Que no és aquell que se'n va anar a cercar la vida per qüestió de feina. Però tenim mallorquins bons. Perquè aquí veiem que ven molta gent que els trobes... Sí, però tenim mallorquins molt bons i mallorquins molt dolents. Hi ha immigrants molt bons i immigrants molt dolents. Tal vegada tenim col·lectius com els peruanos, bolivianos que ens ajuden, que cuiden els nostres avis, que aquí no volen cuidar, i tal vegada hi ha col·lectius una mica més brusquers, colombians, tal i qual, o nigerians, però és que els hem de menester. Si no els tenim, com ho fem? I nosaltres hem estat immigrants. Ara, llavors d'aquesta llei de 500.000, què faran? Els que no estigui empadronats, que no tingui papers, ho fotran de fora. Què vol dir això? Que aquests 500.000 sí, igual quan troben un pescarrer, quan el solufi que ha fet entram, ho fotran de fora. És que tenen incongruència, no sé, però... Ha estat una pregunta una mica per entrar en una conversa també un poc diferent i que potser tu coneixes. Sí, però crec que és de menester i crec que s'han d'ajudar i dins els nostres possibles. Mallorca saps que té el seu terreny, no tenim massa quilòmetres quadrats fora de ningú, com altres províncies, però... Per això se queixa que mos duen gent d'immigració de la península cap aquí. Quan ja estan a una idea, estan ja bastant... Correcte, això sí que és vera, que estem bastant saturats, però bueno, no han sigut tant com els menorquins o com els ibicencs, que tenen un turisme brutal. Nosaltres tenim una millor, els nostres hotelers s'han dedicat a altres coses en vez de mirar una mica més per Mallorca. Però aquí estem i ens ajudarem tot el possible. Jo anava que eres gallega, no, anava de Cantàbria, i la pregunta és la mateixa, però aquests darrers anys hi ha hagut molt de mallorquins, dic mallorquins perquè conec, que han anat comprant cases per Cantàbria, per Galícia, i per tota la península. La pregunta és un poc la mateixa. M'agradaria saber com veus això des d'una perspectiva de persona nascuda allà. Crec que són modes momentànies i que quan passin uns anys, que per mort de, per una banda, l'economia
i per una altra banda perquè a tots ens agrada sortir de lo que tenim quotidianament. Llavors els mallorquins tenen molt de gust, se compren una cabanya als Valles Pasiegos perquè és molt barat i lo veuen en internet i diuen que verde, que guapo, però això no durarà, perquè els seus fills no tenen arraigo i perquè passarà com molt d'alemans aquí, que van comprar una casa i quan s'han fet grans o han tingut una malaltia han tornat cap en el seu país, perquè quan un se troba tot sol, o d'una parella o de lo que sigui, torna en els seus arrels. I amb això passarà un poc el mateix, que és una cosa momentània i de moda. A tots els mallorquins ens agrada moltíssim sempre viatjar i com que hi ha possibilitats econòmiques i en comparació la diferència de preu és abismal, doncs per qualcú de vosaltres que ja ha estat un pic o dos pics és assequible fer-se amb una casa de l'Espanya vaciada, no dic de la ciutat de Santander. Llavors és una tentació com una altra. I com que us agrada i teniu un atractiu per conèixer altres cultures i a més sou molt permeables i a més molt poc exigents i a tots ells bé, doncs està molt bé, però sé de gent de Mallorca que ha comprat en Còrdova i sé de gent que està a prop de Vigo i sé de gent que està en el meu Valle de Cabuèrniga, però és una cosa trop conjuntural. Conjuntural. Sí. Tinc un amic, un molt bon amic, que és d'un poble de Galícia que es diu Estrada. I comentant-li això, li vaig demanar veurement si notava que el que se nota aquí, que els pisos són més cars, que tot més car. Jo li deia, en el futur passarà això, no diu, no, Ramon, t'equivoques, ja passa això. Ja passa. Ja passa, tot és molt més car, la gent cada vegada té més difícil llogar comparar. En els puestos més turístics, però per acabar el que m'has demanat, en la meva família, que tots són molt viatgers, i que en aquest moment una de les meves cunyades en un viatge de furgoneta per el nord d'Europa ha tingut un problema perquè ha caigut en el gel i l'han hagut de fer, ha tornat corrents a Mallorca, que és el seu puesto d'origen, on la poden cuidar, on pot anar a sonjar-se al procés d'operació, ha deixat la furgoneta en un càmping i ja tornarà a recollir la furgoneta. Quan un problema és fonamental, de salut o tot d'una tornes cap a l'esteu i fa molts anys que no viu a Mallorca, ha viscut a Tudela, ha viscut a Galícia molts anys, ara viu a prop d'Albarracín i té casa seva, però quan un se troba tot sol i que has caigut en el gel, no te vas a viure a la muntanya tota sola, sense cotxe, etc. Tornes en els teus arrels, si no has cremat la nau, si tens que teva o la teva família, si no tens que teva ja la cosa es complica molt més. Però si conserves que teva, tornes allà d'on has partit. Amb quins ulls veus la ciutat de Palma? O suportes o et produeix angoixa no saber on te trobes. Diríem per la varietat multiracial que hi ha. O sigui, multiracial més que res per Ja entenc. No, mira, jo veig ciutat, la veig, són els meus ulls de sempre. Jo estic molt ciutat, som molt ciutadà, m'agrada molt ciutat, malgrat tots els canvis que hi pugui haver, perquè jo n'he vist molt de canvis de ciutat. Jo he vist el Born amb unes cadires de ferro que pagaven per seure. I ara veig el Born ple de terrasses, desfigurat, però malgrat això m'agrada anar per Born, m'agrada veure les lleones, m'agrada tocar-los les mames, me deia ric, no? Sí, però això tenen un color diferent. Sí, exactament. Sí, que vas endevinar, eh? Sí, ho dic per això, més que res, perquè l'altre dia, amb el tema de Fira del Llibre, vaig dir, aquí està la Palma, que jo m'agradaria, que no només fos que no sàpigues on ets, sinó que hi hagi un poquet de tot. Sí. Aquest és un poquet de tot. Jo amb això som bastant adaptatiu, no? És a dir, me lament i plora de que Palma perdi la seva, sobretot el barri antic on jo m'agrada de Palma, no? Però, malgrat tot, encara som un enamorat, jo crec que el barri antic de Palma, que és un dels més grans d'Europa, de fet, és realment una meravella, no? I encara i així, me'n vaig al bar Bosc, encara que damunt les taules hi hagi un cartell que posa almejas, no, ostres
i Moet, que això ja desvirtua absolutament el que era el Bar Bosch, que era un lloc on se menjaven llonguets, on se menjaven aquelles famoses llagostes que deien ara demanes una llagosta al camarer de Bar Bosch i no sap què és, perquè ha canviat tant, però és igual, és igual. Fins i tot ha canviat la barra de lloc. Sí, han canviat la barra de lloc, han posat una espècie de seient d'escai que pareix un pub anglès amb pretensions i és igual. Malgrat jo crec que Palma continua tenint i continua sent protagonista de moltes vides i de moltes vides literàries. Fixeu-vos que, per exemple, el Premi Sant Jordi d'enguany, que és una novel·la d'en Carles Rabassa, la protagonista de la novel·la és Ciutat. El protagonista de la novel·la d'en Jaume Oliver, Premi Ciutat de Palma d'enguany, la protagonista és Palma. Una palma canviada, no? Una palma metafòrica, una palma futurista, però palma, no? I per tant jo considero que han de passar moltes coses encara perquè Palma deixi de ser Palma. I això, que jo que visc a la plaça de la Llonja, les reunions de veïnats els han de fer forçosament amb un anglès xapurretjat perquè els veïnats de la meva escala són un suec i un alemany, i jo. Evidentment, això ha canviat molt de quan hi havia l'Anna Francisca Barceló, neta del bisbe que vivia de l'any que meva, o l'Antònia Fullara, en Dritxola, que vivia damunt que meva, no? I tot canvia. Palma se gentrifica, quan jo soc de Can Nostra d'empènyer la gent dels creuers, que tots amb un cucurutxo de pistatxo i m'impedeixen veure l'àngel de la Llonja, però evidentment jo encara m'agrada, encara recordo el dia que el vaig besar, l'àngel de la Llonja, el vaig poder besar, li vaig donar llengua, d'on li vaig poder ficar un trosset de sushi, però no, perquè la boqueta no. Però clar, que no se sap si és home o dona, no? Els àngels tenen sexe, no? Bé, no sé si té resposta o no. Sí, bastant preciós. Vos conto molt breu incís referent a Bar Bosch Sí. i el tema, diríem, de la toponímia, no? Mascaró Passerius me va dir, jo record la Palma de quan anaven al Bar Bosch i deia bon dia i me contestaven bon dia. Sí. Allò de que la gent... Sí. Nosaltres podem contar, en Ramon i jo podem contar una anècdota, i és que un dia, mentre fem la toponímia dels mapes militars, Els 25.000. dels 25.000 dels militars, van quedar amb... Els instituts nacionals geogràfics. Eren dels dos, dels militars i del geogràfic. Van quedar amb en Pep Mascaró, a casa seva, perquè mos ajudàs, perquè era l'autoritat toponímica sense cap dubte, no? I mos va dir, molt bé, era a les 3. I mos va dir... A les 5. A les 5. I jo li vaig dir, Ja jo aquestes classes a les 5, podria ser a les 5 i mitja. Jo sé, a les 5 de la matinada. matinada, sí. I del Mascaró Passerius, l'altre del Mascaró Passerius, que un dia me va dir anar a la muntanya per la toponímia. I vaig anar un dia per el vall de Mancó, per aquella part de per allà, no? I vaig anar i vaig cridar fort i vaig dir, a veure, a on som? Com que dir, a Can Fulano o Can Mengano. I no li va contestar i li va dir, està usted en Mallorca. Això me va contar. No, i aquest dia mos va convocar En el Bar Mónaco. en el Mónaco. Les 5 des de matí. La porta de ferro estava oberta 1 metre només. Vàrem entrar i hi havia putes i taxistes. I vàrem esperar don Pep Mascaró Passerius. Arriba don Pep i totes les putes. Hola, don Pepe, com està usted? I amb una franquesa i tal. Mos va convidar que feia ciència màgic. Era un home molt despresa. Era un home, vull dir, no era gens egoista, saps què t'ho vull dir? Tenia el seu, ho deixava i encara que fos un personatge autodidacte, era molt generós.
a veure, no ens coneixíem, pots dir que potser ara te faré una altra pregunta, però l'article de l'Arxipèdia que me va passar enviat era esponerós, era brillant, de viatges, Vas un poc ràpid. Però te volia demanar per un detall que gairebé en el final, però que em va cridar l'atenció, i és que tens dins cap fer un llibre d'en Fontanet. Aquest personatge oscur, aquest personatge enigmàtic, aquest personatge gairebé marquià, molt d'això. D'on te ve tot això? Per què de tot això? Bueno, no sé si he llegit un poc els llibres dels que va ser el president de Costes, o els que va ser el president del Vent de Canet Balear, que són personatges molt proscuts, el mateix que en Joan Marc, el últim pirata de Mediterrani, els tres llibres que s'han tret seus. I crec que és un que hauria d'estar dins aquest grup, no? En Fontanet va morir als 102 anys, va ser un gran empresari, va ser autònom fins al darrer dia, i d'Antoni, a més de ser proveïdor nostre de farines de Mallorca, en les seves grans empreses de Matissà, Portland, la Niviera i tot això, pues, té moltes coses oscures darrere, no? L'altre dia encara me van mostrar el meu ja, que li van tirar quatre tirs, encara ho guarden. I crec que és una història que seria una mica, no arribaria en Joan Marc, potser tampoc arribaria a lo del Vent de Canet Balear, però crec que seria interessant. I jo tot sol, tal vegada, me veig una mica impotent per refer aquesta història, però he arribat a conèixer tanta gent que l'ha conegut que s'hauria de comentar al poble soledament si potser li agradaria i tal, i crec que conec les rels i les branques de per on ens poden contar grans històries d'aquest empresari mallorquí. Serà un best-seller, ja t'ho dic. No, a lo millor qualque s'enfadarà. Per això serà un best-seller. Què opines dels nins enganxats al món de les xarxes des de tan petits? Me fa molta pena veure els bebès que perquè estan callats en els restaurants els seus papàs ja les donen en comptes d'un llibre que poden mossegar perquè són també de fusta, de robeta, tenen de dins un so. Hi ha llibres per bebès que són preciosos i que podrien anar jugant al seu llibre i en canvi les donen a pantalla d'una cosa tan atractiva i per una altra banda tan definitiva com el mòbil dels pares, que a més es cau en terra i jo només per cuidar les meves coses no deixaria una cosa de tant de valor a un bebè que no valora i que babea i que no sap cuidar. T'agradaria utilitzar una bici del temps i que els nins tornessin a jugar al carrer i no amb les pantalles i la cara blava? Que deu ser una pregunta similar a l'anterior, però... Sí, m'agradaria. I a més crec que no, una cosa no lleva l'altra i que si t'organitzes bé ja tens per una cosa i també hi ha una via oberta per no tancar que un nen pugui jugar en l'ordinador mitja hora cada 2 dies. Molt bé. Cal dir com Pau que li deia l'altre Miquel, que no mos coneixíem, i Ventura faria una altra pregunta un poc diferent, però voldria saber si aquell vespre, aquell mític vespre, tu eres en el Sgt. Peppers. Ja sé per on mort abans. Mira, aquí donaré més clau. Està publicat a la revista Link de la companyia aèria Vueling, que em van demanar i se va publicar. Que molta gent deia que si era gratuït, que si tal, que si qual, que cosa. Doncs no, estàs parlant del concert de dia 15 de juliol de 1968 de Jimi Hendrix, James Marshall Hendrix. Sí, exactament, no era Redding ni Emil Mitchell. Bueno, doncs jo no era perquè valia 500 pessetes. I jo els guanyava en somers.
I havia de donar la paga del mes a mon pare i ma mare. O sigui que impensable. I què haguessis pagat per la teoria? Jo realment no era conscient ni de lo que hagués pagat ni res. Simplement jo tenia 17 anys i en els concerts anava acompanyat sempre del meu amic que tenia 2 anys més que jo. Era el Jaume Boyeres Sant Pol, un dels que tenen més discografia original dels Beatles i que té les millors col·leccions de còmics de les Balears. I clar, aquest me dura a tots els concerts, fins que jo ja podia anar per meu compte. No? Però amb Hendrix, jo de 7 anys encara no, pràcticament no me sabia molt. Ara Santa Maria, que aquesta anècdota s'ha magnificat molt. Aquesta anècdota està magnificada, però en tota la raó del món, perquè en Mitch Mitchell, a l'autobiografia escrita per bateria, menciona l'actuació de Sgt. Peppers i està dins de la cronologia de concerts d'en Hendrix a dins un llibre de bateria d'en Hendrix. O sigui que no és un invent de la gent de aquí. No. Ben que dir que, com tu dius, si s'ha magnificat, està posat dins les cronologies oficials del seu bateria, en Mitch Mitchell. També, això podria xerrar la canció. I és ben verídic. En el llibre de la biografia diuen que en Hendrix, en el segon dia que va tocar fent la jam amb en Llorenç, en Hendrix va tocar també el baix. El baix? Sí, perquè en el reina el tocava al revés. Els tocava al revés. Sí. Perquè ell era escala. Sí, és igual, posa les cordes. Però va canviar les cordes. Els hi canviaren, això, tu canvies les cordes i tenia un fotimer de guitarra allà. A part d'aquesta anècdota, vol que te'n conti alguna més? D'anècdota que m'he passat, m'agraden molt totes. Perquè la història aquesta d'en Hendrix realment ja me va pillar de jovenet, en 18. Però quan en tenia 14, en Jaume Boyeres Sant Pol me va dur a veure els Animals en el passeig marítim, que tothom comenta que era benèfic. No era benèfic, me va costar 50 pessetes. Que eren 30 cèntims d'euros. No era benèfic. I aquest sí que és ben verídic. Un històric, curiós, val la pena com dir-la. Jo era allà davant i se van publicar les fotos, però les fotos eren com eren, no se me veu on estic, però estava davant del baixista, precisament. Me va encantar en Bardon, que té tota la discografia d'ell, però me vaig quedar flipat en el baix. No sé per què. Vaig quedar mirant baix Epiphone d'en Chad Chandler. Epiphone? Sí, el baix d'en Chad Chandler, del baixista. Que diuen que és el que va descobrir en Hendrix, en el Café Wha de Nova York. Pues no, va ser la lota d'en Keith Richards, guitarrista de Rolling Stones, que li va dir vés en el Café Wha i trobaràs un tio que toca tal. I efectivament va anar amb Chad Chandler i el va fitxar. Però jo vaig anar en aquest concert d'en Bardon i l'anècdota és que el mateix teclista que va tocar després d'ell, que després va tocar amb Eric Bardon l'any 1968 en el disco Everyone of Us, pues me va dir a través d'un missatge que tenc gravat que el Ballet de Palma, de Major of the City, va fer apagar llum de madre que ja hi havia muntat. I era de la Rosa? No, me pareix que encara no. Però, bueno, en la hemeroteca, com que això va ser dia 9 de juny de 1965, eren les festes vísperes de Sant Joan. I hi havia aquest addicional concert en el passeig marítim. Nosaltres teníem Jo era. En els Animals. En els Animals. I en aquell concert que jo tenia. En els Animals, en els Kings, a la plaça dels Toros. Això va ser els Kings En el Wilson Piquet a Barbarella. un mes després. Els Kings un mes després. I de teloneros per Will Dandito. Exactament, sí. I en els Animals hi havia en Food Money i els Los Cirets. Los Cirets. I en
el grup aquest nostre també, que hi toca, qui cantava, ara no ho diré, ara que m'estan fent gravació. Ara que m'està filmant. Los Grecos. ¿Ves? Los Grecos. Grecos. Eren, no, bueno, que van estar per Se allà, sabe todo. per allà fent tota aquesta I música. un poc lligat amb això, hi havia una altra pregunta, però... No, No, xerraves del 2001 Odissea de l'espai com una pel·lícula sí. que la tens, però quina pervivència creu que té en Hendrix i el 2001 una Odissea de l'espai? Bueno, l'única vinculació que jo li trobo... No s'ha deixat de vinculació. Bueno, però que se'n Veurem pot si centrar. avui en dia qui pot entendre en Hendrix i qui pot entendre el 2001? Crec que aquí hi hauria un problema. I és que en Hendrix l'equipament que empleava era molt rudimentari, perquè únicament empleava una guitarra Fender Stratocaster, un pedal fus de distorsió, una octàvia que podia pujar l'octava tal, i un wah-wah, només tres. Quan I amb Marshalls. En duia dos, si tu vas a veure la seva casa de Nova York, que precisament vivia a Nova York, no, a Londres, que vivia just a Ferrat, de vora la casa d'en Handel. O sigui, que quan vas a la casa d'en Hendrix, vas a la casa d'en Handel. Qué bueno. En el carrer Brook Street, número 23. De vora, allà, que és... Sobre todo, sobre todo. Quina proesa, d'avui aquesta memòria. No, simplement Sí, és que és claro, un tema que sí, m'apassiona Clar, i que m'agrada estar documentat Ja, i coses que tenc escrites. Jo, és un escrit que li vaig passar a Gerard Santa Maria perquè quan tingui temps, pues, llegeixi un poquet la meva recopilació de dades clar. degut a la meva atracció cap a la música. Que l'atracció de la música ve vinculada amb el tema del dibuix, perquè jo les portades dels discos era el que m'aduia una cosa a l'altra. Per això tinc també una llista de tots els noms dels que feien les portades més emblemàtiques de Sgt. Pepper, de Santana i de tota aquesta història que podria ser massa llarg. Ja seria massa llarg. 2001, anàvem per 2001. No. El 2001 i en Hendrix, el Hendrix el vaig escoltar molt, però ara no l'escolto. I el 2001 me va agradar molt, però ara no el tornaria a mirar. Sí. Era això, probablement supervivència... Bueno, és que tu no escoltis en Hendrix no implica res en absolut. Perquè a mi és la música que més m'agrada i no el puc escoltar. Perquè m'entra una cosa molt especial, que hasta em costa dir-la. M'entra voodoo haitiano. No és una broma. No el puc escoltar tot sol i més si estic influenciat, perquè no puc controlar. I potser pues, aquesta llei no podria afectar. O sigui, degut a que l'he viscut amb intensitat i no puc escoltar-lo, dic, ara m'haig de ficar dins la música, no. Si com el dibuix me fico dins el paper, o sigui, no vols pensar que jo quan faig un dibuix, faig les 4 línies i tal, m'he de ficar com si fos allò una... M'hi fica de dins. I també d'aturar de dibuixar quan he acabat un dibuix, de 50 per 70, a plomilla, que he hagut d'estar moldeant les figures, les formes que encaixi. Quan he acabat, he d'estar un mes sense tornar a dibuixar a nivell de concentració. Ben que dic que no és allò de dir, dibuixes, dibuixes, quina afició, dic, què dius? Això és una cosa que jo dic, tatuada. És una cosa que dic tatuada dins les coses. El 2001 me va agradar moltíssim. Si l'hagués de tornar a veure, potser sempre hi haurà detalls que són especials per jo, degut més que res a la fotografia d'en Kubrick, perquè en Kubrick té unes tomes que els has d'analitzar, saps? O sigui, una cosa especial, però bueno, això ja cada qual li agrada un cineasta o un altre, o un... Però en Hendrix no se deu imaginar que ara avui, abril de 2026 a Portal,
xerren d'ell. Ja, No, ni se pot imaginar ni És després. això... ja. Però per això tenim la memòria, per recordar a moltíssima gent que no necessàriament tenen que ser Hendrix. O sigui, jo sempre he estat de la forma de pensar que qualsevol persona que te pugui emocionar, sigui de nivell, com pugui ser en Víctor Ruiz, per exemple. Jo en Víctor Ruiz i moltíssim de música, com lo del Llorenç i Esteta, ningú pensarà que era un simple grup pittorero. Me'n recordo les peces que tocava quan tornava a veure. Sí. Tocava peces que feia introducció de We've Got John Wells, del Booker T and the Neges, de la pel·lícula Uptight, saps? I I've heard. I've Been Hurt, aquesta també, la de Spinning Wheel, la de Doors en feia unes quantes, la cançó Fire, que si no dones un baix te faré les seqüències de ball de... però m'agrada saber el que escolto, si pot ser, m'agrada saber per on van els tirs. Jo una cançó no l'escolto moltes vegades per Spotify, l'escolto per Shortify o per Shortdo perquè ja me diu els acords i les notes que fa. O sigui, perquè així l'escolto i a més sé més o menys el que vull dir sempre. Molt bé. Però, per ahí. Vaig a teatre. Se passa com Milà. Allà passàrem els temps millors de la vida. Les nits eren diferents, se passa com Milà. Allà hi podies trobar bona companyia. Hi havia nightclubs, bars i hot dogs, discos i cannabis. És inolvidable la plaça Gomila. És inolvidable la plaça Gomila. La diada d'avui, Biel, ha estat una diada que ja m'havia retrobat en els personatges que han vengut, però degut que els conec més i he averiguat més de les seves tasques, tant sigui com Miquel Vidal, com a jutge de pau, com a Climent Picornell, com a historiador, toponímia, geografia, i Nanati, en les preguntes que li han fet, de la joventut, les xarxes socials, mos hem apropat més també la joventut, realment com pensa, i m'ha agradat molt degut a que tots estan, en certa manera, vinculats en temes musicals i tal. Doncs m'he sentit molt integrat, diríem, en la... com ho explicaria jo? Geografia, toponímia, són coses que m'agraden molt, en Miquel Vidal també, degut a la seva visió de les coses com a jutge de pau, també m'han interessat, ho he passat molt bé, molt interessant, inclús amb altres convidats que hem tingut, també m'he identificat molt, així que no puc dir gaire més que estar molt content i sentir-me molt a gust en els dinerets.